A veure, nosaltres el que volem en aquests moments és ajudar per a que aquestes empreses puguen sobreviure. O sigui, el nostre objectiu és que puguen passar aquests mesos en els quals nosaltres som conscients que hi ha una merda, una disminució molt forta dels seus ingressos, ajudar-les a passar aquesta situació. Evidentment, això no va arreglar el desgavell econòmic que se'ns està creant a tots, també a l'Ajuntament, però sí que, en definitiva, pensem que pot pal·liar aquesta situació.